Benvinguts i benvingudes a aquesta sisena jornada sobre el dret d'asil per orientació sexual i identitat de gènere, que aquesta edició dediquem especialment a la vulneració de drets humans a Europa i a la Mediterrània. Abans de començar, saludo les persones que m'acompanyen en aquesta taula. Jaume Antic, secretari general del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, Jordi López Camps, patró de la Fundació ACSAR, i David Llistà Bosch, director de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona. Aquestes jornades s'emmarquen en la col·laboració existent entre el Centre d'Estudis Jurídics, el Col·legi d'Advocats Penal Internacional i la Fundació Catalana de Solidaritat i Ajuda al Refugiat, ACSAR, i que té per objecte la col·laboració abordar l'asil i el refugi de les persones des de la perspectiva específica d'alguns col·lectius especialment vulnerables. Anteriorment, i em permeteu que em faci memòria, en les darreres edicions ja es van tractar de forma molt coherent amb el que és l'objectiu de les jornades les següents temàtiques que ara us diré. El 2016 vam abordar el dret d'asil de les persones homo, trans i intersexuals, LGTBI, així com el dret d'asil en casos de violència masclista i en tràfic de persones. El 2017, els casos específics de les persones lesbianes i les persones transsexuals. El 2018, els discursos de l'odi tot comparant Europa i Llatinoamèrica. Aquesta edició, específicament, es vol aprofundir en els motius de persecució per raons d'orientació sexual i d'identitat de gènere des de la perspectiva d'Europa i la Mediterrània, per posar de manifest les necessitats que hem de tenir com a societat d'estar atents a tot el que té a veure amb la vulneració dels drets humans a les fronteres, les persecucions que pateixen les persones que defensen aquests drets humans i l'auge de l'extremisme a Europa. A les diferents intervencions es connectarà el motiu de persecució i d'acollida amb l'extremisme, amb l'odi i la vulneració de drets humans. Per tractar de dibuixar un relat comú, tindrem el plaer de comptar amb persones expertes provinents de Barcelona, València, Madrid, Bolònia i Beirut, que des de la vessant jurídica, la pràctica psicosocial i la diversitat explicaran la situació de les persones refugiades que arriben al sud d'Europa, fugint de societats que empresonen la diversitat sexual i de gènere. Tot això es concretarà amb les següents ponències. La situació del col·lectiu LGTBI i refugiats a Itàlia, que anirà a càrrec de Jonathan Mastellari, fundador i president de la Intersectionalities amb Mort. Gènere, diversitat i refugiats al Líban, a càrrec de l'Índica, activista i artista de Beirut, investigadora de la heteronormativitat blanca i membre del col·lectiu Drap Queer Dat. Dret d'asil, diversitat sexual i de gènere i discursos de regressió, a càrrec de Nesrin Al-Hachaf Ben Said, directora de l'àrea jurídica de Kif Kif. Acollida i integració a càrrec d'Abdon Rojas Rodríguez, coordinador del grup de drets humans LABDA, col·lectiu LGTBI per la diversitat de gènere i familiar. I perspectiva jurídica i reptes legals a càrrec d'Anna Figueres Saladie, coordinadora del servei jurídic de la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiado i la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. I ja per finalitzar, només ens resta agrair a tants distingits ponents que hagin volgut acompanyar-vos i agrair-vos també la presència de totes les persones que hi assistiu i excusar la meva assistència perquè tinc una jornada fora de Barcelona i em sap greu que no em podré quedar, però com que l'estem gravant per vídeo, doncs després la podré veure a través de la web. Que aquesta sigui una molt bona jornada i moltes gràcies a totes i a tots. Perdona, dono la paraula a en Jaume Antic, que és el president, el secretari general del Col·legi d'Advocats Penals Internacionals. Hola, bon dia, moltes gràcies, directora del CEFE. És per mi un honor avui estar aquí. Vull agrair al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i a la Fundació ACSAR i a l'Observatori de Justícia per contra la violència masclista que hagin volgut comptar novament amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats Penal Internacional per aquesta sisena jornada sobre dret d'asil per orientació sexual i identitat de gènere, que porta com a títol la vulneració de drets humans a Europa i a la Mediterrània.
I especialment vull agrair que hagin comptat amb la meva persona com a secretari general del Col·legi d'Advocats Penal Internacional per aquesta inauguració. Bé, trobo que la jornada que avui s'abordarà és del màxim interès i també de la màxima actualitat. Permeteu-me que us parli del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, que podem abreviar com a CAPI, per anar una miqueta més lleugers. El CAPI és una organització que reuneix advocats penalistes de prestigi d'arreu del món. Hi ha advocats de tots els continents. I són advocats compromesos amb la justícia penal internacional i amb el dret penal internacional. I, òbviament, això inclou la defensa dels drets humans. Els membres del CAPI poden ser advocats individuals o també membres col·lectius. Això implica que hi ha col·legis d'advocats com a membres del CAPI i també fins i tot consells de col·legis d'advocats, associacions com per exemple entre els quals n'hi ha expressament destinada a la defensa dels drets humans i també d'altres organitzacions. El CAPI té convenis amb diverses institucions, du a terme projectes de recerca, de col·laboració, de formació, té contacte amb la Cort Penal Internacional i de l'AIA i amb altres tribunals. Per tant, el CAPI és una veu escoltada i volem ser la veu dels advocats d'arreu del món. Especialment allí on, precisament, aixecar la veu pot significar un reguitzell de represàlies. Tots sabem i hem conegut casos on ha passat això. Des d'aquesta perspectiva, ja s'albira un horitzó de treball compromès amb els drets humans a Europa i la Mediterrània. Com a advocats, afrontem no solament la defensa dels imputats, sinó també de les víctimes i les garanties d'un procés just amb respecte a les normes legals d'aplicació, sense comptar el paper que podem jugar com a juristes. Sobre el paper de l'advocat, cal dir que en la defensa dels drets humans és essencial la funció que realitzen els advocats. Aquesta professió, que ben segur és una de les més antigues del món i actualment coneguda per tothom, juga un paper clau en la temàtica que aborda aquesta jornada. Atenint a la cuna del nostre dret i amb la perspectiva dels nostres temps, hem de citar a Corneli Tàcit en el seu Dialogus de Oratoribus, on esmentava les principals denominacions que hauran anat tenint els defensors judicials de l'antiga Roma i que de manera sinòptica i molt resumida podem sintetitzar en el Patronus, que anava a un judici per la seva relació personal amb el litigant i era considerat una persona de major prestigi i autoritat personal, l'Orator, que anava per la seva habilitat retòrica per convèncer el jutge, el Causidicus o Advocatus, que van evolucionar de mers acompanyants a ser iuris peritus, és a dir, defensors amb una formació jurídica i una tècnica oratòria. És, per tant, la formació especialitzada una de les principals armes dels advocats en la lluita per la defensa dels drets humans i és per això que jornades com aquesta són tan necessàries. Malauradament, sembla que en alguns indrets s'ha convertit en una màxima que els drets ho seguiran sent només mentre s'exercitin. Per això entenem que cal que es visualitzin les vulneracions allà on es produeixen. Cal també que s'estudiïn vies per resolucionar els conflictes i cal també afrontar els problemes amb realisme. L'anàlisi acurat i rigorós de la situació fàctica i jurídica on es presenti la problemàtica concreta en el context en el que es produeix esdevé prioritari en la cerca de les solucions, però alhora serveix també i molt especialment per a donar publicitat i visualització del cas, el que en un món globalitzat com el que tenim pot arribar a ser en alguna ocasió decisiu. Més encara, a l'hora d'abordar l'asil i el refugi per a qui pertanyen a col·lectius especialment vulnerables. Si bé, no m'extendré més per no prendre el valuós temps dels ponents d'aquesta fantàstica jornada, ponents que són del màxim nivell, com ja veureu, abans d'acomiadar-me voldria informar-vos de que hi haurà el primer congrés de justícia penal internacional organitzat pel CAPI a Bamako, a Mali, cap al 14 a 17 de novembre, i també del nostre màster de justícia penal internacional que està tenint molt èxit i que podeu trobar informació concreta al nostre web, on s'aborden també aquestes temàtiques. Us desitjo una jornada molt profitosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume.
Ara dono la paraula al senyor Jordi López Camps, patró de la Fundació AXAR. Hola, bon dia a tots i a totes. Com a fundació volem donar agrair l'ajuda, la col·laboració, la implicació i complicitat que hem tingut per fer aquesta sisena jornada, com ja vam tenir amb els anys anteriors amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya, també la col·laboració que ens va donant contínuament l'Ajuntament de Barcelona i ara la participació del Col·legi d'Advocats Penal Internacional. El tema que tractem aquest any dintre de la continuïtat, com molt bé ha dit abans la directora, doncs s'han fet en els anys anteriors, és l'abordatge de les discriminacions que puguin haver-hi o repressions o persecucions a aquelles persones en situacions a la frontera o ja a casa nostra en relació als temes d'orientació i identitat sexual. És un tema que penso que, com ara ens apuntava en Jaume, és una qüestió d'enorme actualitat i a la vegada vivim en un context en el qual cada cop hi haurà més situacions en què, lamentablement, en lloc d'anar a millor, podem anar cap a situacions en les quals hi hagi més discriminació en la mesura que en la nostra societat està apareixent una regressió dels valors democràtics, l'aparició d'uns populismes que necessiten de l'odi a l'altre, de l'odi al que és estranger per reafirmar la seva identitat i mobilitzar el que els psicòlegs dirien les passions baixes de les persones, i en aquest cas és necessari que hi hagin veus que siguin veus d'aquelles persones que no poden tenir veu, perquè la situació de vulnerabilitat en moltes ocasions el que fa és disminuir la capacitat de presència social, d'explicar les coses, de denunciar. La gent té por i la gent, doncs, la seva por fa que interioritzi el problema i no tingui capacitat d'expressar-lo. En aquest context, una jornada com aquesta, en la qual els ponents ens donaran una visió de globalitat, també ens ajudarà a entendre que els problemes locals ja no són merament locals, sinó que prenen una dimensió globalitzada. Ahir sentíem, no és el mateix, però les tonteries que va dir el president dels Estats Units per evitar la immigració, davant d'aquestes afirmacions pots pensar que algun il·luminat en el context de la Unió Europea pugui pensar el mateix en relació a aquella gent que venen a trencar una mica, i aprofito aquest nom que tindrà el comissionat d'immigració o la proposta de nom que vol tenir el nou comissionat d'immigració a la Unió Europea, que és, ara el nom no el recordo exacte, però va ser la defensa de les identitats i de la cultura comuna. Escolta, quan sents aquests noms, jo d'entrada només penso que darrere hi ha una afirmació com bastant feixista de la consideració del que és l'altre. L'altre és, som nosaltres els altres també. Els altres són les persones amb les quals hem de conviure. I això significa que quan debatim aquests problemes, com farem en aquesta jornada, estem debatint bàsicament sobre quins són els valors que volem construir la nostra societat, la del present i la del futur. Quins són els valors que ens identificaran, quins són els valors que volem que altres persones ens vegin a nosaltres. I, evidentment, doncs, personalment i com a fundació, apostem sempre pel valor de la solidaritat amb l'altre en la perspectiva de la construcció d'una fraternitat universal. Penso que Catalunya i Barcelona estan en unes condicions molt bones per encapçalar aquests moviments de canvi i de transformació amb una major sensibilitat per l'acolliment de l'altre al marge de quina sigui la seva condició sexual i d'identitat, i a la vegada no només d'acollir, sinó de treballar activament en la defensa i la promoció de la seva integració normal en la societat. Podem ser capdavanters d'aquesta recuperació de la dignitat humana, cívica, en la Mediterrània,
perquè lligat amb aquesta vocació universal de solidaritat que hi ha a Catalunya i a Barcelona en concret, doncs també hi ha aquesta vocació de ser un referent a la Mediterrània. Ho podem fer, ens hi hem de posar. Jo penso que aquesta jornada seria una petita aportació, petiteta si voleu, però bé, és allò d'anar-ne parlant i d'anar prenent consciència que ens pot ajudar a fer fructífer el treball en el proper temps. Que tingueu bona feina i moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Passo la paraula ja en últim lloc a David Llistar Bosch, director general de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé, bon dia a tots i a totes. Gràcies al Centre d'Estudis Jurídics, gràcies a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista i a la Fundació ACSAR per haver-me convidat. Bé, el camí dels qui decideixen sortir de casa seva fins a un punt de la geografia molt distant que a priori t'ha de garantir esperances en la teva vida és un camí llarg i molt dur, com bé sabeu, i analitzar les discriminacions específiques en cadascuna de les seves etapes i en particular a la penúltima etapa, que és la que entenc que orienta aquestes jornades, que és l'arribada en camps de refugiats, en ciutats o fins i tot en aquests centres d'acollida que la Unió Europea està definint al nord de l'Àfrica perquè no arribin a entrar en territori europeu, i particularment els col·lectius que són discriminats per la seva condició sexual i identitats de gènere, em sembla especialment pertinent en aquestes alçades de l'opinió pública i dels sectors especialitzats que ja comencem a conèixer bastant el fenomen, els punts, els compromisos polítics i totes les vulneracions de drets humans que produeixen i que perceben en pell pròpia. Bé, en aquest context, el context espanyol és semblant, és diferent a altres contextos europeus, però crec que serveix també per entendre el fenomen a dintre d'Europa. Pel que fa a aquests col·lectius, tenim per començar un govern espanyol que ja està gestionant el tema dels refugiats més pendent potser de l'emergència de l'extrema dreta i d'intentar mostrar-se com contenidor de les migracions que venen suposadament en massa des de l'Àfrica cap a Europa i tancant les fronteres, no? Que va fent toms en les seves polítiques, que concentra les dotacions econòmiques que la Unió Europea els hi dona per fer front a l'acollida dels refugiats i que no està descentralitzant aquests recursos. Tenim en el context nostre, també a Catalunya, un govern de la Generalitat que està ofegat per el tancament de l'aixeta en el conflicte català, també molt orientat a altres qüestions que no són la gestió i l'operativització de la qüestió dels refugiats, cosa que els situa moltes vegades més aviat en l'àmbit de vendre fum que com us deia, d'operativitzar polítiques. I en aquest context, els municipis de Catalunya i les ciutats, i en particular la ciutat de Barcelona, que fa com de mare dels municipis, perquè no només és un municipi, sinó que a més és el destí d'aquestes persones que busquen un futur i que són, diguem-ne, canalitzades per vies indirectes des de la frontera sud o des dels aeroports que els envien a Barcelona o a Bilbao o fins i tot dels ajuntaments com l'Ajuntament de Manresa que els hi donen tíquets perquè vagin a Barcelona perquè allà tindran més cobertura, ens trobem amb una gran manca de capacitats i, per dir-ho d'alguna manera, amb un fort desbordament per aquest fenomen actual que, d'altra banda, a l'estat espanyol podríem dir que l'ha afectat de forma relativa, però de forma també creixent. En aquest context, clar, que explico algun element de Barcelona. A Barcelona tenim, com actua de capital de Catalunya i també de capital del refugi, no? I especialment de les identitats sexuals discriminades,
tenim una porta d'entrada que es diu SAIER, que orienta i treballa amb les organitzacions com ACSAR i del sector per donar una primera resposta a gent que no té sostre i que arriba a la ciutat amb, amb una mà al davant i una mà al darrere, amb un sistema d'asil molt tancat per part de l'Estat espanyol, que deixa una gran quantitat de gent a l'espera. Gent a l'espera en els municipis, a les ciutats, i que no podem deixar-los sense sostre i sense aliment, no? Perquè han vingut amb el que portaven posat. En aquest context, nosaltres ens hem vist obligats a crear un programa específic que vertebrés aquesta actuació d'acollida, que es diu Programa Nàusica, i que, donades les especificitats de Barcelona, que és un espai molt, diguem-ne, molt donat a, a les comunitats LGTBI i discriminades, hi ha una part que es reserva a persones que estan refugiades per aquest tema. En concret, un 20% de les places es reserven a col·lectius LGTBI refugiats per aquesta qüestió, que venen a Barcelona, perquè el refugi principalment, i no passa només aquí, també passa al Líban o a Jordània, que són els països, per exemple, que estan al costat de Síria, del conflicte sirià, o al costat d'Iraq, el refugi es dona a les ciutats més que en els camps de refugiats. Sí? Llavors, ens trobem en ciutats desbordades, com Beirut, que és la ciutat convidada d'ara per la Mercè, o com Amman, que estan completament desbordades i que els seus serveis d'escombraries, d'aigua, d'electricitat, estan petats, o d'escolarització, etc. Per tant, la idea de destí és bastant la ciutat, és la que reivindiquem nosaltres per conceptualitzar. En aquest context, i en aquest context de petit desbordament en comparació del gran desbordament que pateixen aquestes ciutats germanes del Mediterrani, ens trobem que hem d'inventar el que estaria per fora de les nostres competències, com us deia, aquest programa Nàusica, i per l'altre, no us explicaré tots els programes que tenim al voltant d'aquest tema perquè el temps és reduït, però també és molt important l'acció exterior que puguem fer des de les ciutats donant suport a aquestes ciutats desbordades. I amb això només us cito alguns programes. Primer, el suport que donàvem a Asil.cat, que no, ara no el tenim. Necessitem que el sector que treballeu especialitzadament al refugi estigueu ben organitzats perquè tingueu una veu molt forta, que digueu a les administracions el que no esteu fent bé. I, per tant, des de l'Ajuntament sempre us donarem suport. Tenim una modalitat de projectes de suport i enfortiment als col·lectius específics LGTBI a l'Àfrica, in situ, a Dakar, per exemple, al Senegal, a Amèrica Llatina, a Colòmbia, etc., i a la Mediterrània en general, per col·lectius específics. Hem activat també modalitats per promoure projectes d'educació per la justícia global que incideixin en la sensibilització i en la conscienciació de la temàtica del refugi i l'asil. I per acabar, doncs, tenim coses que suports a ens de la ciutat, com per exemple la Universitat de Barcelona, que per donar un cop de mà en un moment determinat inventen un programa de transició d'estudis per estudiants de Síria, que estan amagats militar, i que amb el tema de les vises d'estudiants és la manera que troben per esquivar el boicot que del govern espanyol ens estaven fent a l'entrada de refugiats. Donem suport a la vida activa que hi ha dintre la ciutat, que és molta i és rica, i per tant seguirem lluitant aquest tema. Per tant, donar la benvinguda en aquest seminari i felicitar la temàtica. Ens anem especialitzant, anem veient amb major definició els diferents angles del conflicte en el que estem sotmesos i en el que estarem encara més sotmesos de cara al futur. Gràcies. Moltes gràcies a tots.